En aquest vídeo veuràs com esborrar activitats i pàgines de la teva aula de Canvas, assegurant que desapareixen de tots els diferents apartats de la teva assignatura. Començarem veient com esborrar una pàgina. Per accedir al llistat de pàgines, des de qualsevol pàgina de la teva aula, adreça't al menú de navegació de l'assignatura, ubicat a la segona columna de l'esquerra de la pantalla, i clica sobre Pàgines. Apareixerà un llistat amb totes les pàgines que té la teva aula. Per esborrar una pàgina, ho pots fer de dues maneres. La primera és clicant sobre el botó amb la icona de tres punts verticals a la dreta del nom de la pàgina. En el menú desplegable que s'obrirà, selecciona l'opció Eliminar. Et demana confirmació. Només has de tornar a prémer el botó Elimina. Veuràs que la pàgina ja no apareix al teu llistat. L'altra opció per esborrar una o més pàgines és seleccionant la casella que hi ha al costat esquerre de cada pàgina. Una vegada has marcat totes les pàgines que vols esborrar, prem sobre la icona de la paperera que apareix a la part superior dreta, sobre la llista de pàgines. Et demana confirmació. Prem el botó Elimina. Com pots veure, les pàgines han desaparegut de la llista de pàgines de la teva assignatura. Vegem ara com esborrar activitats, també amb total seguretat. Accedeix al llistat d'activitats des del menú de navegació de l'assignatura, ubicat a la segona columna de l'esquerra de la pantalla, i clica sobre Activitats. Apareixerà un llistat amb totes les activitats que té la teva assignatura. Veuràs que poden estar agrupades i que cada grup tindrà un conjunt d'activitats determinades. Per esborrar una pàgina, clica sobre el botó amb la icona de tres punts verticals a la dreta del nom de l'activitat. En el menú desplegable que s'obrirà, selecciona l'opció Elimina. Veuràs que sol·licita confirmació, fes-ho i observa com l'activitat en qüestió desapareix del llistat. Això vol dir que ha estat esborrada amb èxit. Pots fer el mateix amb un grup i totes les activitats que conté, clicant a la icona dels tres punts que apareix al costat dret del nom del grup. En el menú desplegable que apareix, selecciona l'opció Elimina. Aquí pots seleccionar si vols esborrar el grup i les activitats, o si només vols esborrar el grup i moure les activitats a un altre grup. En el cas de voler moure les activitats de lloc, selecciona la nova ubicació. Clica sobre Elimina grup. Veuràs que el grup ha desaparegut i les pàgines s'hauran mogut o eliminat, segons hagis seleccionat. Esborrant les pàgines i activitats d'aquesta manera, ens assegurem que no només no estan visibles, sinó que realment han estat esborrades i que, per tant, no són accessibles per a l'estudiantat. Recorda que si les esborres des de l'apartat de continguts, desapareixerà d'allà, però seguiran estant accessibles des de la resta del curs. Gràcies per veure aquest vídeo sobre com esborrar pàgines i activitats de forma segura. Recorda que al web Canvas Walk tens més recursos com aquest per conèixer la resta de funcionalitats de l'aula Canvas.